que bé, i us venim a recitar un poema. Es deixeu recitar un poema? Sí, es que deixem. Sí, diem. Sí. Sí. Fantàstics Grimm. Imatges fantàstiques. En la caputxeta, el llop acariciant. Ulls enigmàtics, ulls brillants. Llop ferotge, llop volant. Petit polset i el peu gegant. Mentre el pinxam va caminant. La granoteta tot s'ha